Xbox. Benvinguts al consultori sexològic del doctor X. Bona nit. Bona nit, maco. Perdó, és la primera vegada que truques? La teva veu em sona. I és clar que et sona. A veure si això et refresca la memòria. Nen, què fas tant de temps tancat al lavabo? Et quedaràs sec. Mama? Sí, sóc ta mare, però tu em pots dir madureta calenta. No puc dir-te així. Per què em truques a la feina, mama? No pateixis, maco, no passa res. Només que... bé, que m'agradaria saber com reviure la passió a la tercera edat. No, mama, no puc. Sisplau, una altra trucada. No pengis a ta mare que et fumo un clatellot que et tremolaran les orelles, eh? Però, mama... Ni bra! Ara mateix m'expliques què he de fer per posar calent el teu pare. Mare de Déu, senyor. No ho sé, mama, això... Ho has provat amb llançaria sexy? Sí, he comprat unes calcetes de cuir amb tatxes, però m'enceten l'interior de les cuixes. I ara també provava aquell trasto que fa pessigolletes, però se li han acabat les piles just quan estava a punt d'arribar l'un. Oh, perdona, mama, he de penjar-te. La consulta següent? Hola, fill, et truco perquè tinc un petit problema. Papa? Però, papa, què vols tu ara? És que crec que m'agraden els homes. Què? Però què dius, papa? Carinyo, mira cap aquí.